Hola, amics. Em diem Nini Martínez. Som de la classe de tercer B. I us venim a recomanar el llibre de Judit Modí, Se vuelve famosa. A mi m'ha agradat perquè és molt divertit i és d'aventura. I a mi m'agrada perquè els títols tenen molta pinta de que els llibres seran divertits. A la biblioteca de Montornès hi ha uns quants llibres de la col·lecció. Si voleu, podeu anar a llegir-los. Ho ha escrit la senyora Megan McDonald, que té molta imaginació. Esperem que us llegiu el llibre de Judit Modí, Se vuelve famosa. I això és tot, companys. Adeu!